Feu clic en Autoentrevista, en la part dreta del web. Automàticament apareixerà una finestra i haureu d'autoritzar als serveis públics d'ocupació a la utilització de les dades de la vostra demanda d'ocupació als efectes de la intermediació laboral. Entrareu a l'apartat d'Autoentrevista. En cinquè lloc, teniu altres dades. Espai en el qual podeu afegir el vostre carnet de conduir, coneixements d'informàtica o altres carnets. Recordeu, sempre que afegiu carnets o documents oficials, heu de pujar el document original al web mitjançant PDF o JPG, és a dir, pujant una fotografia.